A Vinaròs, este matí, el regidor de serveis de l'Ajuntament de la ciutat, José Ramón Tàrrega, ha comparegut davant els mitjans de comunicació per informar del robatori de 2.000 metres de cablejat que s'ha centrat en la zona turística nord, en l'àrea de la coneguda Cala del Pinar, així com també en el pas subterrani durant la Nacional 340 i carrer del Pilar i també a la Serra de l'Ermita, a l'àrea d'urbanització Montmar. Per tant, també ha demanat comprensió a la ciutadania donat que al parèixer algun dels proveïdors s'hi troben encara dins d'esta setmana de vacances del mes d'agost, per lo que la setmana que ve podria quedar restablert totalment el servei al municipi. Una oleada, per dir-ho d'alguna forma que s'entengui bé, de robatoris que hem tingut, concretament el dia 22 del 8, la brigada municipal va denunciar davant de la policia local. Ho dic no de la denúncia perquè pareix que s'ha comentat també per les redes socials de que no era veritat. Entonces sí que és cert de que la brigada ha denunciat davant de la policia local el robatori de 450 metres de cablejat en la carretera Costa Nord, concretament en la zona de la Cala del Pinar. El dia 23, o sigui, corroboro aquestes declaracions de denúncia en una sèrie de documentació que són partes de la policia local, en els que s'acrediten les denúncies o s'acrediten les incidències que la mateixa policia local ha anat detectant. Dic que el dia 23 del 8 també van patir un altre robatori de 400 metres en el pas subterrani que enllaça el que és el carrer Pilar i la carretera Morella. Allí passaven quatre línies i les quals doncs, van ser robades el dia 23. El dia 24 també van tindre un robatori de 800 metres de cable en el que és la urbanització Mont Ermita. També s'ha patit això en una quantitat important de cables. Zones on hi ha hagut tentatives, però el que s'està fent és sellar les arquetes en arena i hormigó per evitar els robatoris a futur i en els altres llocs s'està sanejant l'impacte que ha tingut aquests robatoris. Si ens centrem en l'averia que hem tingut o l'averia que ha produït el robatori en la carretera Costa Nord, que pareix que és la més significativa. Realment la reparació d'aquest tram, d'aquest mig quilòmetre d'enllumenat públic, pues, serà més costós del que en un principi era d'esperar, degut a que el que és la línia, en general, és una línia que ja, pel pas del temps, està molt envellida i hauria de renovar-se. Però és que, a més, al tractar-se d'una zona en la qual pues, bueno, s'han produït una sèrie de zanjes, una sèrie d'excavacions per col·locació de gas, per col·locació de cables de comunicació, per col·locació de tubos d'aigua, pues, esta línia està molt danyada i al moment de produir-se el robatori, pues, claro, això violenta la instal·lació d'una forma tal en la que totes les connexions i tot el cablejat pues, queda sostobat, per dir-ho d'alguna manera, i això ha provocat un grave cortocircuit que de moment fa impossible la reparació immediata, n'hi ha que hi ha zones que no se pot treballar degut a que la canalització està pues, obstruïda o està molt mal. Part de l'Ajuntament s'han donat instruccions a les empreses que solen col·laborar en reparacions d'enllumenat públic perquè ajuden a la brigada, ja que en la brigada pues, disponem d'una força limitada, no? En el sentit que són tres persones, els electricistes que treballen a la brigada, i que no podem donar abast en quan se produeixen aquest tipus de qüestions pues, que estan molt per damunt del ritme de treball que solem suportar dins el que és la brigada. A partir d'aquí, el que volem és demanar comprensió als veïns que estan afectats, demanar també que puguin afectar, i tranquil·litzar-los dient que estem pues, bueno, treballant, que estem sobre l'assumpte, intentant pues, reparar i donar-li una solució de la forma més ràpida possible, que és algo totalment ajeno a la nostra voluntat, que és algo fortuït i que verdaderament pues, si veuen de que algú està manipulant arquetes o algú està treballant sense que vagi uniformat degudament, que no duden en avisar la policia local, ja que estem patint aquesta olejada de robatoris que ens està afectant d'una forma important a el que és el subministrament normal d'energia en l'alumbrat. I també volia ja per acabar recriminar en tota la contundència possible les declaracions del regidor d'Esquerra Vinaròs, el senyor Lluís Batalla, en el que en una reunió, una comissió informativa que va haver la setmana passada a l'Ajuntament, doncs va sortir dient de que per part de la brigada pareix que se desconeixia o que no hi havia cap tipus d'interès en
arreglar de la forma més ràpida possible aquestes incidències que s'havien estat produint. O sigui, penso que és una mala declaració, penso que és una irresponsabilitat per part d'un concejal aventurar-se en aquest tipus de declaracions que no fan altra cosa sinó que crear un alarmisme social i crear pues, un estat d'inquietud dins els veïns, com si doni la sensació de que pues, no hi ha voluntat o que les vacances estivals afecten el servici de forma que la gent no pugui tindre garantida tots els servicis dels quals l'Ajuntament té que ser responsable. Així mateix, a Tàrrega, per part nostra, li hem preguntat sobre els problemes de manca de cobertura mòbil durant tot aquest estiu a Vinaròs, i és que arran d'una sentència es va tindre que traure una de les antenes que havia al carrer de l'Arxipres Bono. Al respecte, Tàrrega contestava lo següent. La instal·lació, més ben dit, prohibia la instal·lació d'antenes de telefonia dins de lo que era el casc urbà. A partir d'aquest temps, o sigui, estem parlant de l'any 2001, fins al 2014, hem passat ja quasi 13 anys, evidentment la telefonia mòbil ha evolucionat, inclús la legislació actual obliga a que els plans generals d'ordenació urbana de tots els municipis contemplen la instal·lació d'antenes de repetició de telefonia mòbil, ja que és un servici públic importantíssim. Aquí en Vinaròs, degut a un pleit particular que hi ha hagut entre, bueno, entre una associació i una instal·lació d'una antena, per la sentència va obligar a les companyies de telefonia a retirar aquesta antena, concretament que estava instal·lada en el carrer Arxipres Trebono. A partir d'aquí, les companyies ja han presentat aquí en Servicis Tècnics Municipals de Vinaròs les instàncies i la documentació pertinent perquè l'Ajuntament comenci a fer una modificació puntual del plan general per poder ubicar antenes de telefonia mòbil dins del casc urbà. Entonces, per part d'aquestes companyies s'han suggerit una sèrie d'ubicacions que ells consideren adequades i per part dels tècnics de l'Ajuntament estan treballant en aquest sentit de forma de que, lo antes possible, m'imagino que en el mes de setembre podríem parlar ja d'algo concret, se pugui produir en el pleno l'exposició al públic d'una modificació del plan general que al tindre caràcter estructural m'imagino que tindrà que passar per la conselleria, però el tràmit està començat, s'està treballant ja, o se començarà a treballar a partir d'esta setmana que ve, quan els servicis tècnics estiguin operatius al 100%, en la voluntat de que lo antes possible aquesta modificació puntual se porti a terme. No obstant, donat que la legislació ho preveu així, intentarem que inclús antes de que s'aprovi definitivament la modificació puntual se puguen portar a terme treballs per part de les companyies de telefonia perquè realment el servici se restablisca en tota la seva qualitat el antes possible.